som dignes al manco de que facin per nosaltres el curset de Duolingo en català. Som dignes al manco d'això. Em dic Ismael i sóc mantenidor de català amb més o menys soltura, amb més o manco entrebancs, facilitats i prejudicis que encara hi treball de mi mateix des de farà 11 anys. La qüestió, un dia per internet jo poso fotos fortes al meu Instagram i a altres llocs. I bé, la qüestió és que em trob una vegada que m'aixarra un al·lotet indonesi, no? I jo estava, bé, darrerament havia estat molt latent el tema de que cada vegada aquí a Mallorca hi havia més escoles en anglès, exclusivament en anglès, que només s'impartia el català, el castellà com a assignatures i la resta de contingut era en anglès. Evidentment, això no passa pel decret de mínims perquè són escoles privades, el decret de mínims és la legislació que regula el tema a les Illes Balears, que tampoc no serveix de res, perquè si no hi ha l'inspector assegurant-se de que aquesta política s'acompleix d'acord amb les característiques de cada centre i el que intenta cada centre, se queda en paper banyat. Però bé, això és un altre tema. La qüestió és que aquest al·lot indonesi, Yuda, jo estava amb això de l'anglès, l'anglès ens substituirà tot, substituirà el castellà abans que el català i tot, cosa que no és cap mentida, Les interferències al llarg de tota la hispanofònia són més que evidents, més que dràstiques, cada vegada entren més en l'estructura mateixa del castellà, però bé, això és un altre tema que tampoc ve al cas ara. D'acord, la qüestió és que jo en aquest Juda no li vaig voler xerrar en anglès. Jo només xerro català, jo només xerro català, tal i qual. Aquest al·lotet, pel que sigui, jo li devia agradar molt. Aquest al·lotet va exactament 8 mesos més tard tornar-me a parlar en un català força decent. I quan dic força decent, dic força decent o fins i tot excel·lent, tenint en compte comparativament que tenim moltíssims de catalanoparlants que, havent mamat, com tots hem mamat i encara mamam el franquisme, no han arribat mai a escriure o conèixer bé la seva llengua. Dim que no és tràgic que un al·lot d'Indonèsia sí ho pugui fer i les nostres àvies no, les nostres predines no. Que realment no pot gran cosa, que realment no faig res trencador, que realment res. Jo que tampoc sóc un diamant del sur ni provocaré que molta gent guanyi diners. Si jo que no sóc res he pogut ser prou motiu perquè una persona que mai a la puta vida vindrà a aprendre català, cosa que per cert m'ha fet sentir extraordinàriament afalagat, i segurament que altres persones amb llengües majoritzades, minoritzades, dominants, no dominants, els passa igual, se senten afalagats, perquè jo no ho hauria de fer. Per què pensam sistemàticament que molta de la gent que ve aquí no ho faria? No ens sentiria dignes de que fessin un ridícul curs de Duolingo per nosaltres. Vull dir, no estan demanant, com dic, el seu de català, no estan demanant extraordinàries competències, estan demanant un lògic, una decent i digna expectativa mínima d'un mínim interès, d'un mínim no voler posar-me entrebancs a casa meva, d'una mínima consideració. El problema és aquest, que molts i molts catalanoparlants creuen que no són dignes d'aquesta mínima consideració, d'aquesta mínima mostra de dignitat i respecte. 15 minuts al dia de Duolingo fan un canvi brutal. Qui s'adapta i qui no s'adapta és perquè no vol, perquè dir-li a alguna persona que faci un curs de Duolingo en qualsevol altra llengua està bé, però en català no, que s'insolidaris si ho fa en català,
És que és ridícul. Per què estan pensant d'aquesta manera?